Sí, por aquí no parles. Vea. Sempre em passa a mi tot, collons. El nostre ball de diables ja ha tornat al carrer per dir-vos les veritats d'aquest món tan mentider. Jo sóc el gran Llucifer i de l'infern he vingut per poder-vos demostrar que sóc el més gran banyut. Per fi ens tornem a veure. Ara hauríeu d'aplaudir, eh? Per fi ens tornem a veure, però asseguts i separats. I hem portat uns segurates per tenir-vos controlats. I tals. Ai, ja sé qui és aquest. La seguridad, León. Mascarilla, distancia. I que segui tot el món. Així és com es fan les festes. Molt bé, nois, us felicito. Que no s'aixequi ningú ni quan soni l'emperito. Que la cosa està molt xunga. Jo vull veure Sant Magí. Oh, ni balls, ni gegants, ni nanos. La mare que els va parir. Què esperaves? No és tan fàcil. Que la gent no se comporta. Han estat un any corrent i ha quedat la festa morta. Doncs jo avui vaig de concert. Ja veuràs quina liada. A les 12 cap a casa. Si has aconseguit entrada. I una merda cap a casa. Em quedo a fer botellón. Ai, com te pillo l'Urbana. Són pitjor que els dels León. Ja està bé, dona, collons. Per tu tot són cagades. Collons, mira el programa. Ple de visites guiades. Doncs l'any que ve serà la polla, que fa 700 anys al braç. Si pengem tots al balcó aquell merdot de Domàs, em sembla que em faré draps. Ja t'aniran bé a tu, bruta. Senyor, escala més una mica, eh? I tu calla, fill de puta. La trompeta del judici em sembla que estic sentint. I sense escoltar les veus, els senyals vaig descobrint. Alerta! Alerta, diables meus. Pareu molta atenció, que els núvols del cel s'apropen. D'aquí en sento la remor. Serà nostra la victòria si no ens falten els tabals. Aquesta és la nostra festa i la dels focs infernals. Timbalers, doneu l'alarma. Més. Bé. Si tan fort m'aneu tocar, però guerra no veiem, perquè triomfem millor, a la Goya tocarem. Els àngels que són al cel i els venen totes les pors han escoltat el fort repic d'aquests infernals tambors. A tu, a tu, astut mascaron, et nomeno capità, capità d'aquesta tropa, que Sant Miquel vencerà. Amb la força que jo et dono, tots els àngels de Miquel ràpid hauran de morir per tal de derrotar el cel. En donar-me el teu poder en aquesta gran empresa, el triomf a la batalla no es vindrà pas per sorpresa. En foc infernal cremeu les esquadres de Miquel. Bona serà la notícia.
de la derrota del cel. Fem tots junts foc a l'instant, en combat sense defensa. 7 rajos i 7 ballestes, al cel llancem amb ofensa. La victòria ja és nostra! Sóc el primer i el més altiu, el més esvel i enginyós. Em faig dir Leviatán i com jo no en trobareu dos. Tarragona ja té zoo, l'ha posat allà el Miracle, i entre gossos i tortugues és un puto espectacle. La reina és la babaua i man Enric Humà no hi havia millor espècie per poder-lo recordar. Quan reobri la plataforma, podrà fer de mirador i així contemplar els coloms com es caguen des del balcó. I quan plogui, un bany amb rates seria el gran colofó. Ho he vist fer amb tonyines a l'Ametlla als Balfagó. Jo en faria un parc temàtic. Souvenirs, menjar vegà i de nom, per poder-la recordar, el gran zoo Carla Aguilar. Però a mi em diuen mamona. Sóc la repa i sos m'excito quan la meva bossa sona. On està l'oci nocturn? Fa 2 anys que estic tancat i està la cosa tan junca que la Riojana ha plegat. Defensant a tot de queda, quins collons tens, Ricomà? Estàs fet un polla vieja, te l'aguanten per pixar? Tu pensa en el jovent, que els findes fem botellons. Obre ja el Hallen i el Tòtem, prou de normes i sancions. I potser deixa la urbana, que faci la gent feliç, com en ple confinament, cantant pel carrer per xis. És el meu nom. I de banyes en tinc 3. 3 de llargues i aixecades. Suposo que m'heu entès. Forada, collons, forada! Que això ens sua la polla. Sí, total, és la muralla i ens hi cap en una ampolla. A mi m'ho va dir l'arquitecte. Que tranquils, ningú vorà. Ell supervisa des del tòfol. Té callos per esmorzar. I així van a patrimoni, fins que la UNESCO els adreci i al final no ens ho renovin com ha fet el Barça amb Messi. Allà ha estat la bota d'or, aquí, de Minerva un peu. Collons, Herman Pinedo, si ets el nostre Bartomeu! Més que ruïnes, deixes runa. Som l'abocador romà. Que almenys les pedres serveixin per poder-te lapidar. Balfagó sóc jo, el més gras, i sóc golafre de mena. Quan m'afarto, sóc feliç i no em domina cap pena. Ha calgut una pandèmia per obrir el Palau d'Esports. Jo em pensava que aquest ritme ja ens agafaria morts.
tan rajada, Ballesteros, i el paio tenia raó. Ni pel bàsquet ni pel voli servirà per vacunar i per donar vida al barri, que torni de mica en mica a ser els dels 90. Xeringues, cotxes i el prica. Nostradamus, Josep Fèlix, fins i tot la va encertar en vaticinar on Ikea, però el té encara per muntar. Faig cara d'emprenyat, és perquè em diu enverit. La mala llet em rosega i l'ira em té consumit. Mig segle de concessió sembla que ha fet molt de mal. Vull dir, les autopistes, no el quios de la Imperial. L'excusa és no pagar i que aixequin les barreres, que s'ho cobrin dels impostos. Total, ningú se n'entera. I per ser més sostenibles, us proposo convertir tot el sud de l'AP7 en un tram de cotxes free. La gran ruta triatleta. Surts de Barna, passes an, vas amb bici a Tarragona i al Canar arribes nedant. Em coneix per Belzebub i també per un desfici. Envejar allò que no és meu, ho faig per gust i per vici. Amb 2 anys al consistori, arriba el vici a Tarragona. Heu posat ja més carrils que els que va fer Maradona. Ricomà, que no ho veus, potser tu no ets el més viu. Jo no et veig pujant amb bici per Marquès de Montoliu. I amb això del patinet, el jovent està content. Tenen tarifa plana per anar atropellant gent. L'únic que has aconseguit és que facin el gamberro i que vinguin de Can Pla patinant a tocar ferro. Sóc el gran duc Astaroth i pertanyo a la noblesa. M'agrada no fotre brot i d'això em diuen peresa. Me n'estava pensant un que em sembla que no diré. Tarragona és molt complexa i els seus problemes també. Ara, hi ha una cosa clara. Espavila, Ricomà, que tens descontent al barri on més gent et va votar. Foscor, drogues, baralles... A mi em sembla el paradís, però no sé si els Palacanyes si voldrien comprar un pis. I a sobre amb els patinets, això sembla Montmeló. Tarragona, Ciutat 30, excepte el carrer Major. Que preteneu d'arribar al poder de l'únic Déu, preparats per tremolar. Tremolar? Al davant teu? Si tens el poder del cel, jo tinc el foc de l'infern. Angelet, et caurà el peu. Miquel, la festa que fem tu no la pots adorar. En cas que et vegis batut, a l'infern t'has d'entregar. Prova les armes i mira el poder d'aquesta creu.
totes les vostres esquadres aviat us rendireu. Prova les armes i mira. Si a la Terra has arribat en nom de l'ésser suprem, ja ho tens tot quasi guanyat. El poder et ve del cel. Però guerra contra guerra, jo tinc tot el de l'infern per llançar sobre la Terra. No t'espantis, Lucifer, que sempre seré ta guia. Mai no et desempararé en la meva companyia. Al teu costat estaré, unida com a mestressa. I en aquest ball de diables jo faré de diablessa. Ja saps que sóc la supèrbia indigna de tu, Miquel. De tu, Lucifer, amiga i destructora del cel. Sóc més forta que Samsó. Sóc dona i saps que ho faré. I amb aquest ganivet curt, el cervell el llevaré. Enrere! Enrere, dona infernal, que des de dalt he baixat per destruir Mascarón i Lucifer el malvat. Aquesta llança que porto és el meu Déu qui l'inspira. Dona perversa i cruel, d'on l'estreta tanta ira. Fuig d'aquí, marrec. Ei, fills meus! Cuidao, cuidao, collones, cuidao. A veure si tindrem un disgust ara. Ei, diables meus, Lucifer meu. Per res cal que us espanteu, que si el punyat no em falta, a la guerra no perdreu. Jo sóc l'arcàngel Sant Miquel, que des del cel aquí us he vingut per matar tots aquests banyuts. Ai, diables, quina vergonya sentir com les meu Tarragona. Prou ja d'aquestes indecències. No us poseu amb els capellans i estimeu petits, joves i grans. Santa Teca, nostra patrona, acaba amb tots aquests diables que són uns grans irresponsables. Visca Tarragona! Visca! Visca la Festa Major! Visca! I visca Catalunya! Lliure!